Estem així al mig del passeig, a peu de carrer, perquè el que intentem des de Compromís és que participe tota la gent que vulgui en les nostres primàries. Ho fem des d'ací, un poc la capçalera de la comarca. Farem una presentació també a tots els pobles, però sobretot el que desitgem és que realment tota persona major de 16 anys pugui participar en unes primàries per a elegir no sols el cap de llista a les eleccions europees, sinó tota la resta de la llista. Dir-vos també que demà farem una presentació en el campus de Gandia, a la universitat, que vindrà el nostre diputat Fran Ferri i que també informarà de tot el procés, de com és un procés molt fàcil i creguem que és el moment de que la gent participi des del principi i no solament en el dia de l'elecció, quan ja molts dels candidats ja estan triats. Pensem que és important que totes les persones s'impliquin. Sí, és la primera vegada i sobretot és un procés que és per a totes les eleccions, per a les eleccions europees i després per a totes les que es presenten, i no sols per a elegir el cap de llista, sinó tota la resta de la llista. Creiem que és un procés molt democràtic i molt participatiu. Bé, doncs Pepa ja ha explicat molt bé quina és la filosofia de les nostres primàries. Nosaltres, des de Compromís, creiem que és tan important en la política com en la vida ser coherents i allò que diguem i que exigim a la resta de partits polítics i a la societat aplicar-se-ho internament. Per tant, Compromís el que fem és obrir les nostres llistes, obrir el nostre partit, la confecció de candidats i candidates que van a participar de les eleccions europees, l'obrim a la ciutadania. No només el cap de llista, com diu Pepa, jo crec que és molt important remarcar que, a diferència dels altres processos de primàries que s'estan duent a terme arreu del País Valencià, en el nostre cas, en el cas de Compromís, obrim tota la candidatura. La gent pot participar i pot apuntar-se al nostre cens electoral fins el 9 de març, fins este diumenge que ve. Aleshores, encoratgem a totes les persones d'ací de Gandia, de les comarques centrals, de la Safor, que vinguen i que participen a les primàries de Compromís, perquè és veritat que la desafecció política és una malaltia que pateix la nostra democràcia, la nostra societat, i que quina millor forma de combatir-la, de combatre-la, que participar d'aquells processos que les diferents organitzacions, en aquest cas el nostre partit polític, Compromís, donem per a que la gent pugui participar. Fins el dia 9 ja vos dic que totes aquelles persones majors de 16 anys ho podran fer, podran apuntar-se en la pàgina web que tenim de Coalició Compromís i podran fer-ho tant per internet i podran fer-ho també per correu postal o per correu electrònic. Les votacions també les farem tant a nivell electrònic, la gent podrà participar electrònicament el 17, 18 i 19 de març, i el dia 21, divendres per la vesprada, també obrirem les nostres seus de Compromís arreu del País Valencià per a que la gent també pugui participar presencialment. D'esta forma el que fem és facilitar que tot el món que vulgui i que s'inscriga al cens electoral de Compromís pugui participar en les eleccions. I també remarcar, com ha dit Pepa, que aquest és un procés que engeguem ara, però que servirà per a totes les eleccions en les que ens presentem Compromís, les europees, les nacionals, les locals i les eleccions estatals també del 2015. Ja quan es preveu el procés que s'inici també el procés autonòmic i municipal? Doncs el que estem barallant és fer-ho després de l'estiu. Després de l'estiu començar a obrir de nou el cens i abans de Nadal poder tindre també ja el procés de les eleccions nacionals i locals fetes. Això és el que estem barallant, encara no ho tenim clar de tot, però més o menys és això. Dir-vos també que anem a fer a partir d'esta setmana, del dijous, comencem uns actes que farem arreu del País Valencià amb els candidats i candidates, que avui anem a dir ja oficialment qui són. Este migdia en València ho farem i en companyia d'elles ja vos dic que tota la gent que vulgui participar i vindre a veure-los i escoltar-los, a banda de poder fer-ho en la pàgina web, que tindran tota la seva informació, el seu currículum i tot allò que ells ens vulguin contar, ells i elles ens vulguin contar. A més, ho farem arreu del país. Així a Gandia venim la setmana que ve, el dijous dia 13, en el Saló de la Mancomunitat de la Safor, que està en Gandia, i a les 7 de la vespre farem un acte amb tots els candidats i candidates, en els que us podreu escoltar, podreu fer-los preguntes, ells interactuaran, faran debat, anem a fer un procés molt obert i perquè la gent també pugui veure-los i després pugui elegir quins candidats i candidates és que més li agraden.